feixista, colpista, traïdor, supremacista. En política, les etiquetes s'usen sovint per evitar de discutir els arguments. Però una etiqueta sense definició clara i sense proves és simplement un insult. No un argument, i dir-lo moltes vegades no el converteix en veritat. Exemple, quan s'acusa el moviment català de supremacisme, el mínim és que qui ho diu defineixi el terme i aporti proves concretes. Sense això, diu més de qui l'usa que de qui la rep. I passa en tots els bàndols polítics. Les etiquetes substitueixen el pensament crític quan costa massa analitzar els arguments reals. L'antídot és simple, exigeix definicions clares i proves concretes. Desconfia sistemàticament de qui et dona etiquetes en lloc d'arguments.